L'estada a l'empresa és una matèria específica del batxillerat que permet a l'alumne tenir un primer contacte amb el món empresarial i amb un camp professional que el motiva. Aquest primer contacte a què li agradaria dedicar-se en un futur el pot realitzar en empreses de diferents sectors, com poden ser els laboratoris TIC del Parc Científic Tecnològic GDG Google, l'IRTA o també altres empreses com gestories, farmàcies, despatxos d'advocats i ONG. A més, si l'alumne vol, pot ampliar els seus coneixements i formació cursant posteriorment l'ampliación d'estada a la empresa. La estadía de la empresa ofrecida por el Instituto en el Parque Científico Tecnológico de Lleida no solamente ha sido una oportunidad para entender el funcionamiento de una empresa en un sector en el que en un futuro me quiero dedicar, sino que también ha sido una experiencia que me ha permitido mejorar en varios de los valores que he ido aprendiendo a lo largo de mi estudio, como son la responsabilidad, la dedicación y la creatividad, así como también en la mejora del trabajo en equipo. Es por esto que para mí esta estadía en la empresa ha sido un momento único y una experiencia de vida, el cual quisiera repetir cuantas veces pudiese. Estudiant a l'Institut Torre Vicenç podreu cursar l'estada a l'empresa, una matèria que us proporcionarà uns coneixements tant professionals com personals. Aquesta la podreu cursar o bé durant el primer curs de batxillerat, o bé durant segon de batxillerat, o inclús durant l'estiu de primer a segon de batxillerat. Jo vaig poder fer les pràctiques a la seu de TV Lleida i del Segre i és una de les millors experiències que m'enduc del meu pas pel batxillerat. És per aquesta raó que jo us animo a estudiar estada a l'empresa a l'Institut Torre Vicenç.